Olga, i en relació a la pèrdua del cabell, com ho vas viure, aquest tema? Mira, això va ser... És curiós, perquè això recordo el dia que em donaven diagnòstic i, evidentment, en aquella situació, l'única pregunta que se'm va acudir fer és «se'n caurà el cabell?» I deia, jo mateixa, deia, ja sé que és absurd, perquè hauria d'estar preocupada per moltes altres coses, però a mi el tema cabell em va preocupar molt. Llavors, això ho vaig viure inicialment molt malament, ja et dic, en aquella circumstància fatal, i anava pensant, els meus fills, com em veuran, i sortiré al carrer. Jo mai he sigut una persona extremadament, no, ni extremadament ni molt, presumida. Per tant, jo mateixa estava en una contradicció interna que no acabava. Estava, evidentment, predisposada a comprar-me totes les perruques que fossin necessàries, etc. I els nens em van tornar a sorprendre perquè, clar, en el moment que els hi expliquem la malaltia, etc., i el primer tractament que vaig seguir va ser el de quimio, per tant, ja em van dir et caurà el cabell bastant aviat. Els hi havíem d'explicar, perquè jo el que no volia és que fos un xoc i que em veiessin sense cabell, o sigui, que no entenguessin. Llavors, els hi vam explicar i en un moment determinat la meva filla, que tenia 10 anys, em diu «Mare, però no et posaràs perruca, no?» I clar, a mi se'm va desmuntar tot perquè jo ja estava mirant perruques i tot l'arsenal aquest existent i li dic «No sé per què». Diu «No, perquè tu més natural, com ets tu, i et poses mocadors o...» I clar, i fins i tot va arribar un moment en què semblava que jo els estava intentant convèncer que m'havia de posar una perruca, o sigui, que era una mica tot com molt surrealista, no? Mirant webs i els nens deien no, mama, així no. I finalment va ser tot mocadors i era molt agradable perquè quan jo arribava a casa els nens em deien «Mama, treu-t'ho, que estaràs més còmoda». I efectivament, o sigui, jo estava més còmoda i a casa tenia total llibertat. I això a cadascú li va com li va. És a dir, jo tinc altres conegudes que per la seva situació han necessitat perruca i és la manera com elles s'han sentit bé i és tan respectable una cosa com l'altra. No hi ha fórmules. Aquí totes trobem la nostra fórmula, si es pot dir d'alguna manera, per tirar endavant. Que important. Per tant, jo diria que qui necessiti perruca, que es posi perruca, qui necessiti mocador, que es posi mocador, i qui necessiti no posar-se res, que no es posi res. Això és molt important i és així, no? Hem de respectar la manera com aborda aquesta situació cada una de les persones. En aquest sentit, no sé si tu t'has trobat, però algunes pacients em fan referència d'aquesta necessitat que té l'entorn, no? De normalitzar el tema de no tenir cabell, i clar que està molt bé normalitzar-ho tot, però hem de saber com ho fem, quan ho fem i amb qui ho fem, no? Estàs guapíssima, no?, sense cabell. No. I clar, tu et veus i, ostres, com estic guapíssima? Perdona, jo no em sento guapíssima i... Soy el Voldemort de Harry Potter. Vull dir, que a casa meva feia... El bo és que a casa tenim una mica d'humor negre, no? I això també ens ha anat molt bé, no? Llavors, quan sortia el Voldemort del Harry Potter, doncs, clar, deien, mira, és la mare, és la mama. Doncs això a mi m'ha ajudat per treure també dramatisme, no? Però és veritat que tampoc no tens ganes d'exhibir-te sense cabell davant de gent que potser no coneixes de res, no? Per tant, tot té el seu moment i tot té la seva necessitat, no? La normalització aquesta, sí, quan tothom et diu no, fas molt bona cara, no? I acabes de venir d'una sessió de química, i a més es fa amb la millor intenció, jo ho sé, però com a malalta oncològica, i ho he parlat amb altres malalts oncològics, i dius, no faig bona cara. Digue'm que tens moltes ganes de veure'm, o fem un cafè, ara malauradament no es pot, però no faig bona cara. Deies l'humor i per mi l'humor és una de les coses més terapèutiques que hi ha. Vull dir, ajuden moltíssim a poder, doncs, clar que ha d'haver-hi moments en què no hi ha cap humor, però en els moments en què pots recuperar i viure alguns episodis en clau més amable, sempre és més
més fàcil, no? D'alguna manera. Em permet tenir un bon record d'aquella època, no? Que probablement no seria així, sinó... Olga, moltes gràcies. A tu, Rosana.